El Col du Galibier, un port mític dels Alps francesos, el Tour, amb 2 graus sota zero, en un migdia del dia de Sant Joan, 24 de juny. No m'he portat ni guants, estic literalment congelat. Literalment, un vent de collons que fa. Podria baixar per l'altra banda, cap al nord, cap a la Savoia, però em sembla que no ho faré. Perquè esclar que no tinc rodes d'hivern, ni molt menys. Això és brutal. Aquest parell. És increïble que hagin pujat amb aquestes condicions.